El mecanisme d'expulsió. Deu ser això? Estic perdut! Penjant-ho a la base de dades de Corin, algun company podrà descarregar la informació i anar-li a donar a Anshu. Les armes que ha desenvolupat en Logi. Els seus plans de futur. Ara un humà desprotegit es creu que em pot derrotar? Senyor! Giro! Vaja, què et passa? Però tu no eres un manipulador d'ombres, també? Veient que la cosa és tan avorrida, et faré el favor de tornar-te a l'ombra. Què? Sisplau, vull que m'ensenyis la teva força de debò. Hilda Saddam! Ah! Tosen Gerda! Però si és... Vinga, treu l'ombra. I si no, desapareix! Sui! Giro! Vaja, què ha passat? Que potser ja no te'n recordes de com es feia servir un ombra? Aleshores, s'ha acabat! No! Minotaure! Faig tard, perdoneu! Però ja sóc aquí! Així et creus que ja no me'n recordo de com es fa servir l'ombra, eh? Te'n penediràs d'haver-me-la tornat! Quina seguretat en tu mateix. Ep, Giro! Tant de temps sense sortir i quan surto em torno a trobar amb això. En fi, en qualsevol cas, aquesta bola te la torno, nano! Endavant, Minotaure! Oh! En Tom aquesta! Giro! Així sí que puc lluitar. Fins i tot encara que el rival sigui més fort que les tenebres. Em sembla que ens divertirem. Mira, tal, has sigut capaç de superar aquest ésser superior. Vinga, demostrem-li quin és l'autèntic poder que tenim nosaltres, Minotaure! Gran esquinçador de la Terra! Cop de puny a terra! He canviat. La manera de fer servir l'ombra! En Tom aquesta! Però...
és cap quadrat. No només m'han ferit, sinó que fins i tot m'han obligat a adoptar aquesta forma. Em sembla que he perdut. El pacte era aquest, així és que per avui em retiro. Però la pròxima vegada penso lluitar amb totes les meves forces. A reveure, manipulador d'ombres. Adéu, nano. Feia temps que no ens vèiem, Minotaure. I tant, però tot aquest temps igualment he vist tots els teus combats. Sí, ja ho sé. Encara que no et pogués veure, nosaltres dos sempre... Sempre hem lluitat junts, nosaltres. Bé, estaré encantat de tornar a lluitar amb tu, crac. Allò deu ser Smei, l'últim temple. Tenir un cop més.